Hola, David Checa. Hola, què tal, maco? Anem al desconcert, David Checa. El desconcert de David Checa. No és per parlar dels catarres. No, avui anem al desconcert d'Elton John. Que és aquell que em vas dir que havia mort, però al final va resultar que era el seu cosí, que no sé què. No, que vas dir tu que havia mort. Jo vaig dir que no estava mort, que segueix fent cançons, que està viu. Al final han determinat que sí. Però no ho has buscat tu avui, Elton John? Sí, he trobat molta informació, però sobre que havia mort no he trobat res. Qui ha determinat que sí? No ho sé. Quin metge? M'estàs liant, Va. Elton John he descobert que és el típic home gran que va de molón amb la gent jove, saps? Sí, és aquest, sí. Quan el teu avi ve al dinar de Nadal i diu: ei, tio, aquesta xupa parte la pana, eh? o tronc, passa'm el torrot en debuti. Pues Això li va dir a Dua Lipa per fer aquesta cançó. Per exemple. Van fer una pel·lícula sobre la seva vida. Has de ser molt gran perquè facis una pel·lícula sobre la teva vida. Vull dir, meva, per exemple, no podríem fer una pel·lícula. Exacte. No gran d'edat, gran de que has fet coses grans a la vida. Correcte. Ni tu ni jo estem perquè ens facin això ni ens ho faran mai. De mi podrien treure un curt i seria bastant trist. De drama, no? Potser. Bueno, però faria molt per tu un curt. Poder. Quina faltada més gratuïta. Ho he vist molt clar, ho he vist claríssim, David. Ho he rematat jo, Va guanyar 5 Grammys. Caram. Sí, són bastants, no? Jo que sé, no tinc ni idea si és molt difícil o no guanyar un Grammy. Home, és dificilet. Vale. Va aconseguir 5 àlbums número 1 i es veu que els àlbums no eren de fotos, era de música. Hòstia, però estem ja a primer de música. Pensava que aquesta etapa ja l'havíem superat, David Checa. I també va tenir problemes amb les drogues, lògicament, perquè va aconseguir 5 Grammys. I una cosa porta l'altra, tal... Mira, et diria que no, però és que sí. Per què dir-te que no si és que sí? És que les coses són així. I atenció, perquè no es diu Elton John, notícia. Què diu? No es diu Elton John? Tu sabies, això? Mira, no ho sabia. Mira, molt bé. Una cosa que no sabia el Josep Moragas. Molt bé, sorprenent. Em sento molt afortunat. Es diu, bueno, es deia, perquè es va canviar el nom... perquè ha mort, pensava que anaves a tornar a dir. Es diu Reginat Dwight. En sèrio? I saps per què es va canviar el nom? M'ho puc imaginar, però per què? Doncs perquè Reginald Dwight costa molt de pronunciar. Això es va dir. I va dir un nom superbàsic, Elton John. Com a curiositat, tots els seus pianos són de la marca Yamaha. M'ha semblat superfort que els de les motos facin també pianos, tio. Sí, fan de tot, Sí. Fan pianos, I motos i més coses que no sé què són, però fan de tot. A més, a tots els seus pianos els hi posen noms de compositores famoses. És com quan jo, que vaig a jugar a pàdel i obro la bossa de la pala, dic, hola de nuevo, Dimitri. I la gent de l'altre equip diu, ostres, aquest tio... Al llarg de la seva vida ha fet més de 3.500 concerts. Hòstia, molt concert, Molt concert. Clar, quan fas un, o fas 5 o fas 10, estàs allà motivat i tal, no sé què, però el concert número 3.500 ja és un plan... Vas amb la xorra fora, ja, tranquil. Sí. Per això, en el seu concert número 3.000 va dir aquella declaració tan polèmica. Quina? Polèmica. Sí. No ho saps? No. Va dir, esto está flama, pero estoy topetao, bro. Sí, em sona. Es vol fer el molón, ja ho sabem. Esto está flama. David Checa. I la setmana vinent. Gràcies. Estàs al backstage de Flashback.